Com ajuda la tecnologia per anar de casa a la feina? Quines eines poden ajudar a gestionar aquests desplaçaments? Quins canvis calen en la regulació? El Pla Estratègic Metropolità de Barcelona ha organitzat a Terrassa un debat sobre la mobilitat del futur. L'activitat s'enmarca dins els actes de la Mobile Week de Barcelona 2020, que normalment coincideix amb el Mobile World Congress. Entenem que és un dels desplaçaments que menys s'està posant el focus i és en el qual s'utilitza més vehicle privat. Els desplaçaments per anar de la feina a casa són els desplaçaments que més contaminen a la regió metropolitana de Barcelona. I llavors el que volíem posar de manifest és que n'hi ha altres maneres de moure's per la regió metropolitana de Barcelona i que n'hi ha noves tecnologies que permeten anar de la feina a casa amb transport alternatiu i contaminant menys. Els desplaçaments a la feina són només el 23% del conjunt, però és on més s'utilitza el vehicle privat i, per tant, són els que més contaminen. Els experts en mobilitat que han participat en el debat alerten que és precisament aquest l'àmbit que no es gestiona. Aquí tenim un repte important que de moment les administracions no han estat capaces, diguéssim, d'afrontar, ni les administracions ni les pròpies empreses. Ara cal donar una mirada per gestionar i, per tant, per integrar amb altres modes de transport, que segurament pot ser transport públic en part, transport col·lectiu per un altre, cotxe compartit per un altre, o connectar a peu o amb bicicleta determinats polígons industrials que tenim al territori. Segons Ferri, si no s'entén aquest fet, no es poden completar les estratègies climàtiques de reducció de la contaminació, qualitat de l'aire i, sobretot, accidentalitat. De fet, els accidents de trànsit en els desplaçaments de casa a la feina són gairebé la primera causa de mort per accident laboral a Catalunya i a Espanya.